Bona tarda a tothom. Molt contents d'obrir aquesta segona sessió. Jo crec que és una iniciativa molt interessant, en la qual vull destacar, perquè no ho farà, que en Pere Puigdomènech ha tingut un paper molt rellevant, que hi ha hagut, francament, feina a poder-ho lligar tot, però que podem sumar aquesta expertesa que tenim al llarg de les 5 seccions de l'Institut d'una manera transversal i que espero que no sigui l'única vegada que puguem fer aquesta mena de debats a l'Institut. Bé, tenim una hora i mitja. Això vol dir que, com que som 6, o sou 6, teniu allò, uns 12 minuts per cadascú per intervenir. Em tocarà fer allò que és tan desagradable de tots els moderadors, que és de recordar, quan us falti poc temps, de recordar-vos que us queda poc temps. En tot cas, hem de deixar una mica d'espai per poder fer una mica de resum de la sessió, tenint en compte que a les 6 hi ha el tercer dels debats, i per tant ens hem de portar molt bé. Comencem, doncs, si us sembla, amb la primera aportació, que és de Josep Maria Salrach, les epidèmies al llarg de la història, reptes de futur. Josep Maria, com vulguis. Moltes gràcies. Bé, les epidèmies al llarg de la història, què és el que he fet jo? Us he passat un paper que potser heu tingut ocasió de llegir, que de fet és un paper, jo diria, clàssic d'historiador, en el sentit que m'he basat sobretot en documentació per poder parlar, de documentació històrica. Parteixo de la... He agafat la pesta com a exemple per veure com les persones i els especialistes i les autoritats, vull dir, els metges, les autoritats en general, doncs van reaccionar davant d'aquell fet històric. Per poder-ne parlar, he agafat, per poder mesurar una mica l'impacte inicial, el pànic que va causar aquella malaltia desconeguda el 1347-48, quan va arribar a l'Occident europeu, m'he basat en les notícies, molt poques, de 3 cronistes de Massina, d'Avinyó, de Siena, i també he recollit unes notícies de la crònica de Pere el Cerimoniós per mostrar com el pànic va portar a la gent que tenia possibles, com la cort reial, a fugir i amb notícies de l'evolució de la pesta anar marxant d'una ciutat a l'altra. Finalment m'he entretingut una mica més en el regiment de preservació de pestilència de Jaume de Gramont, metge de l'Estudi General de Lleida, per veure com una persona que no tenia l'experiència, diguem-ne, directa de la pesta, perquè no havia arribat encara a Lleida, ell ja parlava i avisava una mica, a petició de les autoritats, sobre el que venia al damunt. Devia tenir algunes notícies i parlava en general, i jo crec, de les pestilències com a causants d'epidèmies, perquè les pestilències, en el seu pensament, semblen ser més aviat les causants d'unes malalties de caràcter epidèmic. Bé, després el que he volgut és veure com entre el 1347-48 i el 1582 uns rebrots epidèmics havien comportat una certa experiència per part de la societat en general, esclar, però dels especialistes, dels metges, sobre aquella malaltia i com aquesta experiència acumulada els portava a prendre algunes mesures concretes. I, per tant, he volgut veure i fer un resum força complet dintre de l'extensió de paper que disposeu del que un metge napolità, Quinto Tiberio Angelerio, va dictaminar, va recomanar que es fes a l'Alguer, es van publicar en català, quan hi va arribar un d'aquests rebrots epidèmics el 1582. El van cridar al port, ell hi va anar, va examinar una persona que havia mort, que havia arribat amb una embarcació i se'n va donar de seguida, ell havia lluitat contra la pest de Sicília uns anys abans, del que es tractava. I va fer un dictat d'instruccions molt interessant. El que també he volgut fer és comparar un text i l'altre, perquè el regiment de la cosa pública és un text relativament llarg, les instruccions són moltes, una seixantena, i també Déu-n'hi-do, el llarg que és com a text breu, per això, però, en fi, hi ha molta informació, vull dir. Bé, més llarg i teòric, doncs, el text de Gramont, que no tenia una experiència directa de combat contra la pesta, que parla, doncs, de la pestilència o de les pestilències, la pestilència, diu ell, sense haver conegut directament la pesta. La pesta estava arribant, ell ja tenia coneixement que estava a tocar, el Rosselló, Occitània, ja hi havia arribat, potser també per mar a la costa catalana, i en el moment que ell escriu està molt a prop, adverteix els lleidatans del que ve al damunt, a les autoritats, i ell morirà al cap de poc també víctima de la pesta. Per tant, ell escriu sense diferenciar netament, sense poder individualitzar, crec jo, la pesta d'altres malalties epidèmiques. Però el text és interessant i s'enfronta a les causes del mal, parla de la natura, de la pertorbació de la natura, com a una de les raons fonamentals de les malalties epidèmiques, de la conducta dels homes que causen prejudicis notables a la natura, parla de les deixalles que hi ha a les ciutats, parla i que s'han de retirar, parla del consum d'animals que han mort de malaltia, de la putrefacció de l'aire a causa de tot això. Per tant, la natura hi és molt present, la conducta dels homes també, i en darrer terme, i això en parlaré més endavant, hi ha Déu com a causa suprema de tot. Més pragmàtic i precís és el text d'Angelerio. Angelerio, que ja us deia que va conèixer la malaltia sicília i la va tractar, és un seguit de normes de medicina preventiva, jo diria clarament, de medicina preventiva molt propera a la nostra. Explica com s'ha d'aïllar el focus d'infecció, com s'han de tallar els contagis, i es preocupa de moltes coses. I perquè, curiositat algunes, les persones i els metges, per suposat, quan surten al carrer han d'anar amb una canya de 6 pams per marcar la distància entre les persones. És a dir, la idea del contagi, entre el contacte entre les persones i en l'alè, en l'aire, etc., és molt present i la canya o bastó de 6 pams ha d'ajudar a mesurar les distàncies en les cues quan es va comprar, amb tot. I, per anècdota curiosa, li preocupa que la gent que s'està morint i demana un confessor, doncs això no sigui també causa d'expansió més de la malaltia. I, per tant, els confessors recomana que se'ls hi facin literalment unes caixes amb finestres de vidre i uns veiars, o no sé com es diu, per portar-los a pes de braços fins a la capçalera dels malalts. Bé, dit tot això, jo el que avui volia parlar, el paper el teniu, podreu veure, o potser ja ho heu fet, els detalls d'aquesta medicina preventiva, que és molt curiosa. També us he de dir que hi va haver resistència de les autoritats locals i de la societat a aplicar-les, però el virrei es va entossudir que s'havia d'aplicar perquè no hi havia més remei i sembla que així es devia fer. En el text que teniu tots, no tenia espai suficient, en veritat, per fer una mica el que jo volia fer, que era agafar aquesta informació del segle XIV i XVI i traslladar-la al moment actual per fer algunes paral·lelismes i comparacions i poder fer algunes conclusions. Per tant, d'ahir a avui és una mica el que hi falta en el paper que heu rebut. Bé, sobre les causes. En primer lloc, 700 anys enrere, els homes dotats de precaris recursos tècnics vivien més que nosaltres en relació amb la natura, que era més respectada, verge i omnipresent. Tanmateix, en això també hi ha algunes connexions entre ells i nosaltres. Ells creien que en la causa de la seva desgràcia, l'alteració de la natura hi tenia el seu paper. La diferència és que nosaltres, jo crec, en sabem molt més d'això, no? De la necessitat de la higiene i de les pertorbacions que causem en la biosfera i que estan en l'arrel del que ens passa. La globalització invocada com a corresponsable de l'epidèmia de Covid-19, va tenir també el seu paper en la pesta del segle XIV, perquè a partir del segle XIII, sobretot, els tres vells continents varen crear entre ells el que en diríem una economia món de relació comercial molt important. I a través d'aquesta mateixa relació comercial va arribar la pesta procedent de l'Àsia. Només que per ells no sabien el que era i es va haver d'esperar el 1894 que Alexandre Yersin descobrís a Hong Kong el bacil causant de la malaltia i la forma de transmissió, l'hoste i l'intermediari, les rates i el vector, les puces. Ara, atès el grau incomparablement més alt de globalització, les epidèmies són avui més freqüents i de més ràpida i àmplia difusió. Per nosaltres, doncs, per tant, la televisió, la ràdio, la premsa, hem assistit en directe dia a dia als progressos de l'epidèmia arreu del món. Avui sabem molt més, naturalment, moltíssim més que no sabien aquella gent d'anys de segles passats. Sabem o creiem saber d'on que el patogen va venir d'una regió concreta de la Xina i potser que els ratpenats són els reservoris i pensem que d'ells van arribar als humans a través dels pangolins, encara que tot això també és un tema de recerca, em fa l'efecte, ja em corregiran els científics. Els homes meridionals... Perdó. Et queden uns 4 minuts, eh? D'acord. Els homes medievals eren molt creients i tenien, per tant, la certesa que el que els passava o era volgut per Déu o consentit per Déu pels seus pecats. Però Déu, Pare Creador, diu la Bíblia, i l'Església els hi recordava, estima els seus fills i, per tant, hi havia la possibilitat de misericòrdia i salvació. I Jaume de Gramont, que ho sap, i que sap, per altra banda, que la reconciliació amb Déu donaria als seus malalts una certa tranquil·litat, relativa, certament, però faria minvar una mica l'angoixa, ho recomana en el seu regiment. En aquest punt, la distància entre el seu temps i el nostre és enorme, no cal que ho digui. En segon lloc, parlo un moment de les reaccions. A diferència de nosaltres, que vam ser avisats del que ens venia al damunt, aquella gent els va agafar de sorpresa. Per tant, el pànic va ser la primera, diguem-ne, reacció, si es pot dir així, i fugir, abandonant els malalts. Avui jo diria que, a causa de l'epidèmia que patim, ho entenem més bé, la seva actitud. Ho entenem més bé perquè tot i el coneixement que tenim de l'epidèmia, etcètera, hem passat por perquè a molts la mort pel Covid ens ha tocat de prop, familiars o amics, i perquè hem estat sepultats d'imatges i notícies. Amb excepcions hi ha hagut una por generalitzada. No ens hem sentit indefensos, certament, com els nostres abans passats, perquè teniu un personal sanitari eficient i disposem de sanitat pública que, malgrat les crítiques que es puguin fer, doncs evita que no ens sentim febles, perdó, no ens sentim indefensos, però ens sentim febles perquè la mort s'ha fet més present. Sobre les respostes, en tercer lloc. Els metges no en sabien res de microbiologia, però l'experiència els mostrava que el mal epidèmic es propagava entre persones a través de l'aire i pel contacte. D'aquí que les mesures de prevenció adoptades el 1582 siguin molt semblants, en bastants punts, a les dictades avui. La gran diferència, evidentment, és el progrés de la biomedicina, la immunologia i l'epidemiologia basades en la investigació i l'experimentació que han permès donar un salt enorme a la medicina preventiva a través de les vacunes. I s'ha de reconèixer que la rapidesa en la resposta dels científics que han descobert les vacunes i de les indústries que han fabricat massivament i estan fabricant milions de dosis és un fet únic en la història. Sobre les conseqüències, amb això acabaré. Diem que els nostres avantpassats se sentien febles i van tenir molta por. Hi va haver, doncs, una profunda pertorbació dels esperits i això, junt amb altres factors, evidentment, deu tenir molt a veure en els moviments espirituals i religiosos d'aquella època que va del segle XIV al segle XVII. Hi va haver els flagel·lants, hi va haver la pietat barroca, hi va haver el cisma d'Occident o crisi de l'Església dividida en 2 i 3 papes, al segle XIV, hi va haver l'atoranisme al segle XVI. Tot això té alguna cosa a veure amb aquest sacseig profund de la societat aquests segles epidèmics. L'historiador no pot ser profeta, jo evidentment no ho soc, però goso dir que avui dia alguna repercussió això tindrà, diguem-ne, si voleu, entre cometes, en els nostres esprits, en el sentit que, previsiblement, els psicòlegs i els psiquiatres, que ja tenen molta feina, en tindran més que abans, després més que abans, també. La pesta i els rebrots van obligar les autoritats civils a reaccionar. I, evidentment, es van construir els primers hospitals públics d'Europa al segle XIV, el nostre de la Santa Creu, per exemple. També avui tenim consciència que cal reforçar la sanitat, sobretot després de les retallades dels darrers anys. I darrer punt, les crisis epidèmiques, històricament no han anat mai soles, no sé per què. Hi ha hagut crisis epidèmiques, crisis alimentàries, molt sovint juntes, i altres crisis. Juntes han tingut efectes negatius en les economies, empobrint les societats. Els medievalistes encara avui discutim si la del XIV va ser una crisi catastròfica o va ser un cúmul de dificultats, però hi va ser. I el segle XVII passa per ser el segle més tràgic de la història humana. Doncs el segle maleït, es diu, també acumulació de crisis alimentàries, epidèmiques, etc. La pobresa entre el segle XIV i el XVII va esdevenir un problema públic tan gran que l'Església gairebé va haver d'abdicar i deixar les autoritats civils que en prenguessin la direcció. I llavors neixen les cases de misericòrdia, les cases de caritat, les cases d'acollides de nens orfes, etc. Però una cosa última voldria dir, i és que aquelles crisis, de les quals les epidèmiques eren neuràlgiques, concentrals d'aquelles crisis, van malmetre consensos, van afeblir l'autoconfiança de les societats, van arribar a trencar la pau entre els estats, van esperonar revoltes socials i van bloquejar la marxa democratitzadora de la societat, que ja existia des de la Baixa Edat Mitjana almenys, una marxa democratitzadora en parlaments i governs municipals, etc. Sentint-se amenaçats, els poderosos van reaccionar reforçant les tendències autoritàries de les monarquies i vam entrar en les monarquies absolutes que van bloquejar el progrés social i van consolidar els privilegis de les aristocràcies. No cal que hi pensem gaire, per veure paral·lelismes amb la situació actual, perquè tothom sap que de la Covid-19 en sortirem més pobres, amb un futur que requerirà molts sacrificis, solidaritat i energia transformadora. Un futur que també sabem amenaçat per l'autoritarisme que voldria anorrear llibertats. En resum, entre el passat i el present es poden observar semblances i diferències. No gosaria dir que la història es repeteix, però ho sembla. Res més, i gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies, Josep Maria. Passem a la segona intervenció, doctora Estrach. Com ha reaccionat l'estructura sanitària? Com caldria reformar-la? Com vulguis. Moltes gràcies, bona tarda. En primer lloc, vull agrair a l'Institut l'oportunitat de poder compartir una estona amb tots vostès. És per mi un plaer i, sobretot, és una satisfacció veure que una institució com l'Institut d'Estudis Catalans ha tingut la iniciativa, jo crec que molt bona i molt encoratjadora, de fer un tema transversal i tractar-lo des de diferents punts de vista. En aquest punt és per mi una satisfacció participar en el debat que en aquest moment està coordinat per la Secció Històrico-Arqueològica, perquè la història és un dels meus hobbies, no és la meva professió, però és el meu hobby. Doncs, sense més, vull indicar que jo no sóc experta en estructures sanitàries, ni molt menys. Com deia l'amic, el doctor Vilardell, no tenim gaire experiència, gaires evidències científiques. Per tant, si fóssim capaços de conèixer bé amb bibliografia i amb dates científiques com ha de ser aquesta estructura sanitària, potser molt millor ens hagués anat tot aquest tema de la pandèmia, no? Però intentaré fer unes reflexions una mica personals com a professional de la sanitat amb més de 40 anys de dedicació a la medicina, no? L'aparició d'aquest virus, maleït virus, que es diu, doncs potser no era previsible, no? Però ara escoltem veus, ens ho acaben de dir molt bé l'orador anterior, el Josep Maria Salrach, doncs que pandèmies n'hi han hagut sempre. Doncs no ens ha d'estranyar que ens n'arribés una de nova i a més a més hi han hagut epidèmies semblants de la grip aviar i de més. Però el que potser no estàvem preparats o potser ens pensàvem, sobretot al món occidental, és que teníem recursos suficients per atendre una epidèmia d'aquestes característiques i suposo, sembla que no m'equivocaré si dic, que poca gent als inicis de la mateixa, quan van aparèixer els casos de la Xina i tal, ens pensés que tot el món acabaria engullit amb aquesta terrible pandèmia. Aquesta no teníem recursos suficients, ni teníem eines suficients, ni els països més desenvolupats. Això va ser palès ben aviat. I entre les moltes reflexions que ens ha tocat fer aquests darrers mesos són les conseqüències globals d'aquesta pandèmia, tant des del punt de vista social com econòmic i de salut. I un punt clau, crec jo, que és com ha reaccionat a l'estructura sanitària i què s'hauria de fer per millorar-la. Bé, m'he permès la llicència de fer un llista amb els punts dèbils i els punts forts. Punts dèbils hi podrien haver-hi molts més, i punts forts molt menys. Això ja vol dir que aquesta estructura sanitària, com va arribar l'epidèmia, el mes de febrer del 2020, es va posar a prova el nostre sistema sanitari i amb les seves múltiples facetes. I la primera cosa que vàrem adonar-nos en compte, si és que no ho sabíem, que jo crec que sí que ho sabíem, és que teníem un sistema sanitari afeblit, que veníem arrossegant les retallades des de l'any 2008 i abans, i que, tot i que va afectar tots els àmbits de l'economia i de la societat, però a salut ens va afectar molt directament. Només calia que recordem que els professionals d'atenció primària fent vaga abans d'arribada de la pandèmia i queixant-se de forma repetida, fent manifestacions, queixant-se de la manca de recursos, no solament de recursos humans, que també faltava personal, sinó de les limitacions, de lo baix que eren el seu salari, de les llistes d'espera llargues que hi havia, tot això abans de la pandèmia, i de que les infraestructures, moltes d'elles, estaven molt envellides i que no havien estat renovades des de feia molts anys. Les retallades havien incidit d'una manera molt directa sobre el primer esglaó del món de l'estructura sanitària, com és l'atenció primària. I, de fet, s'ha vist que una bona atenció primària potser hagués evitat, no la pandèmia per suposat, però sí que hagués evitat molts dels desastres que hi ha hagut. Això també, després de l'arribada, ja es va veure, de l'arribada de la pandèmia, ja es va veure que no era un virus qualsevol, que era un virus extraordinàriament contagiós, això ens ho varen explicar ahir, que no teníem evidències de com es havia de manejar, no dic tractar perquè tractaments pels virus no en tenim masses, però la prova és que es van anar fent servir tractaments tots, a veure, un darrere l'altre, no solament nosaltres a Europa, sinó als Estats Units i als altres països, que es anaven fent servir tractaments per veure amb quin podíem arribar a controlar el virus. Com es va veure, això, ara ja al cap d'un any i pico de l'arribada de la pandèmia, hem vist que tenim la cosa molt més controlada, però als inicis va ser realment dramàtic el control d'aquesta infecció tan i tan contagiosa. Ja des de les primeres setmanes es va veure que els recursos globals eren més que insuficients. A més, malauradament ja es va veure també molt de pressa que una part de la nostra població, sobretot aquella que estava en residències i en institucions sociosanitaris, era la més castigada. La mortalitat en aquests llocs ha sigut molt i molt gran i realment això cal... Se n'ha parlat poc, crec jo, perquè cal aquí un reset, una modificació de com estaven gestionades aquestes residències, perquè una cosa és que el virus afecta molt més a la gent gran i s'ha vist que és un factor de mal pronòstic l'edat, només cal veure, ara amb els programes de vacunació s'ha començat amb la gent més gran i s'ha vist que la davallada de mortalitat a les residències ha anat paral·lela en el grau de vacunació. O sigui, aquesta gent estava molt poc protegida i, a més, sense mesures de protecció i de més. També mancaven protocols, no? Només calia veure els mitjans de comunicació i la pròpia societat científica que anàvem canviant, articles científics que anaven sortint amb poca evidència perquè el protocol d'actuació, des dels sistemes de prevenció fins als sistemes de tractament, eren molt precaris, moltíssims, però no n'hi havia realment amb una línia eficaç. Això també cal dir que, per almenys la nostra estructura sanitària, no tenia una bona estructura, valgui la redundància, de salut pública. No hi havia un sistema de salut públic robust i el que teníem eren unes institucions un tant obsoletes. I un altre punt, jo crec, important era la manca de coordinació. És clar que es van haver de prendre decisions, sobretot les primeres setmanes, molt urgents i molt agosarades, i es havien d'obrir de manera molt ràpida, es havien d'obrir UCIs allà on no n'hi havia, en els passadissos dels hospitals, es havien d'habilitar hotels per tenir els malalts aïllats. En fi, es va fer una feinada molt important, però tots varen veure, i la societat ho veia, que faltava coordinació entre els diferents estaments, entre els consellers que havien de governar, per una banda, salut, per una banda, l'economia, que no anaven tots a una, i això també feia que el personal sanitari n'és una mica despistat i que els seus esforços a vegades es perdessin pel camí. Quins punts forts van ser en aquest moment? Doncs bé, potser és lleig que ho digui, però no ho dic només pels metges, sinó que al país tenim un personal sanitari excel·lent i que en aquesta fase, durant tota l'epidèmia, però sobretot a la primera onada, podríem dir, va estar molt implicat. Va treure forces i recursos que semblaven impossibles. Pot ser bo, pot ser dolent, però va fer que els metges especialistes es reconvertissin en metges per atendre el malalt Covid. Això també va tenir la seva part dolenta, perquè mentre es feia això, mentre es dedicàvem al Covid, quedaven altres patologies per tractar, sobretot els pacients crònics, i sobretot ara estem pagant una mica les conseqüències dels diagnòstics precoços d'oncologia, que també ens estan dient els companys d'oncologia i de preventiva que han quedat molt retardats. Es va treballar amb equip, jo crec que feia anys, jo no ho havia vist mai, treballar tant tots a una, infermeria, els metges, els administratius, el personal de la neteja, tots a una, i es va fer aquesta adaptació, que no va tocar més remei, que adaptant-se i mirar, anar modificant segons anàvem veient. Recordem, això era abans de la pandèmia, que l'atenció primària deia prou, que ja no podien més, doncs ara, amb la pandèmia i després de la pandèmia, encara poden menys. Els equips, els cèlebres EPIs, doncs bé, els hospitals disposàvem d'ells, però no a tot arreu. No a tots els nivells d'atenció primària, no a tots els centres d'atenció primària, no a les residències sociosanitàries, en fi, molts llocs van tenir greus mancances dels aparells de protecció, fet que es va comprovar que era molt i molt important per prevenir la transmissió de la malaltia. Les residències jo crec que són imatges que els hem vistes, però potser la societat els hauria d'haver vist més. No sé, a vegades això té el seu pro i el seu contra, però que realment estaven en una situació molt limitada i una pandèmia d'aquestes característiques va fer que tot el sistema, pobrets, fos totalment incontrolable, tant per als propis residents com pel personal que havia de tenir cura. Què hauríem de fer per millorar-ho? Jo crec que moltes coses. No sé si aquesta epidèmia... Perdó? 4 minuts, Teresa. Molt bé, ja acabo. No sé si aquesta epidèmia farà que millori el sistema sanitari. Però el que sí crec és que ha estat una lliçó d'humilitat pel sistema sanitari. Ens pensàvem que, com que tenim una salut pública universal, que tenim uns hospitals molt bons, uns especialistes molt bons, uns centres d'atenció primària que ens semblava que no funcionaven gaire bé, però que Déu-n'hi-do, que anava tot molt bé. Jo crec que el sistema sanitari que disposàvem no era tan bo com creiem o no estava tan al dia com creiem, que tenia molt a millorar. Dèiem molt que teníem una salut, un sistema per tothom, però bé, ahir es va dir també en una de les conferències que m'agrada molt que aquest sistema no és igual per tothom, tampoc, perquè no és el mateix, per exemple, la vacunació, els nivells de vacunació que es tenen ara a la zona de Sarrià que a la zona del Raval. O sigui, que s'ha de procurar que això sigui de veritat. Aquest sistema sanitari ha de millorar moltíssim i ha de dedicar recursos a l'atenció primària. Ha de coordinar els circuits, perquè hi ha hagut molta, a vegades, manca de coordinació, no? El propi metge d'atenció primària no sabia on havia de derivar el malalt, a dins dels hospitals a vegades se sobreposaven les càrregues de feina. Millorar la salut pública, les institucions de salut pública, jo crec que són fonamentals, i tots els aspectes de medicina preventiva, dedicar-hi més esforços. Millorar la coordinació global de tots i optimitzar els recursos. Jo ahir també em va agradar molt quan deien que potser, abans que per suposat que falten inversions, però que potser s'han d'optimitzar els recursos i saber bé allà on s'han d'adreçar i allà on s'han de dirigir. A vegades també es malbaraten aquests recursos. I recordem, doncs ja ens ho han dit abans, que bé, que hem d'anar mirant endavant, però també no hem d'oblidar enrere. Això és una imatge de la grip del 18, que se'n van portar tantes vides i que es va veure que la prevenció era fonamental, l'higiene era fonamental, la distància era fonamental, i sembla que al segle XXI encara no ho hem après. I ara ens tapem molt, però seguim tenint malalts a la UCI, tenim les UCIs encara amb més pacients dels que voldríem tenir, i jo crec que és una lliçó que hem d'aprendre i que el sistema sanitari té que recapacitar i té que millorar tots els aspectes. Moltes gràcies per la vostra atenció. Ara és el torn del doctor Miquel Vilardell, estructura sanitària Covid-19. Miquel, com vulguis. Bona tarda a tots. Gràcies en primer lloc per invitar-me a participar en aquestes jornades. A mi em toca parlar després de la doctora Estrach, que gairebé ho ha dit tot, perquè parlem del mateix tema. Jo procuraré donar el meu pensament sobre el mateix. La pandèmia, que com ens ha dit molt bé Josep, si miréssim la història, vèiem que podia passar, perquè les coses es repeteixen. Això que sabíem no ens ho creiem, perquè sempre ens pensem que l'imprevisible no passa i l'imprevisible també es dona. I quan es dona, la situació crea incertesa. I jo penso que la pandèmia ha creat incertesa. I ha fet bona la frase d'un metge, Olivier Mosler, que deia que quan li preguntaven què era la medicina, deia que era la ciència de la incertesa i l'art de la probabilitat. Tot diferent del que és l'evidència científica moltes vegades. I l'epidèmia ho ha posat de manifest. Per tant, ha estat una cura d'humilitat, com deia la doctora Estrach. Una cultura d'humilitat que ens ha de permetre fer reflexió de cara al futur. La pandèmia ens ha permès conèixer una mica les virtuts i defectes del nostre sistema sanitari. I això ens permet treure algunes conclusions. Per mi, vull aixecar una veu sobre fets positius del nostre sistema sanitari. Penso que el nostre sistema sanitari és un sistema sanitari bo, perquè té dues condicions que són molt importants. Primer, l'universalitat i segona, l'equitat. Sempre hi haurà diferències, però és dels sistemes sanitaris en què existeix més equitat. I, per tant, això s'ha de remarcar. Però què ha passat? Ens pensàvem que el teníem millor del que el teníem. Però això ja ho havíem dit alguns, que en el sistema sanitari públic no es poden estalviar masses diners ni fer retallades quan els pressupostos són minsos. I què va passar aquí? Que les polítiques de finançament són febles i després va haver-hi polítiques de retallades en moments determinats en el nostre sistema sanitari públic. I això ha passat els últims 15 anys. I això ha comportat un infrafinançament. Infrafinançament que hi hauria moltes causes, però que fa que comparativament el que invertim en sanitat al nostre país és més baix que el que realment hi posen països com Alemanya, com França o com el Regne Unit. Nosaltres, diferents comunitats autònomes seria diferent, però estem entre els 1.400 euros per càpita any i entre els 1.600 aquí al nostre estat. I a Catalunya està bastant baix, no arriba als 1.400 euros per habitant any. Si ho comparem només, per fer una comparació amb Alemanya, estan a 3.500 euros per càpita. Per tant, veiem que hi ha diferències importants. Però la pandèmia ha fet que s'haguessin d'invertir recursos suplementaris en aquest moment, perquè no n'hi havia. I s'han ficat en el nostre sistema sanitari públic prop de 4.000 milions d'euros. Quantitat important, però que serà molt petita si es retiren i no continuen posant-se en aquest sistema sanitari públic. Per tant, primer que es demana, escolti'm, el que hem vist que es necessitava en aquest moment, procurin que s'estabilitzi millorant el finançament del nostre sistema sanitari públic. Primer punt. Segon, hem parlat del sector sociosanitari. El 69% dels morts amb Covid a l'Estat estaven en centres residencials. 69%. Què ha passat? És perquè hi ha una mala coordinació entre el sector social i el sector sanitari, per un costat. Hi han hagut dos lideratges. Mai hi ha hagut una unió amb un lideratge únic. I això ha fet que realment l'atenció sanitària a nivell dels centres residencials no fos l'òptima. Per tant, què es demana? Una millor coordinació entre la primària i el sector sociosanitari amb una direcció única. Penso que és important. Probablement l'atenció sanitària ha de dependre de l'atenció primària, però probablement també es necessiten equips de suport suplementaris específics amb centres residencials, però amb una bona coordinació. Què va passar? Que no es van prioritzar derivacions hospitalàries des de les residències cap als centres hospitalaris per un costat perquè no estaven marcats els circuits preferents. I això va ser un problema important. Tercer, s'ha parlat dels professionals sanitaris, que són excel·lents, sense cap dubte que són excel·lents, per un sistema formatiu mir d'excel·lència. Però què ha passat? Que no n'hi han hagut prous. Aquí ha estat el problema. No hi han hagut prous professionals d'excel·lència formats via mir per atendre la pandèmia. Hem tingut d'anar a buscar professionals, alguns d'ells sense formació mir, metges que en diuen generals per un costat i que no han fet el programa mir. Hem tingut de necessitar metges. Algunes vegades ens hem plantejat i han vingut metges d'altres països, amb formacions a vegades dubtoses. Què ha passat, doncs? Que no hi havia un estudi demogràfic de les especialitats mèdiques que calen en aquest país. I com que no s'ha fet un estudi demogràfic ben fet, no s'ha pogut planificar les necessitats d'especialitats. I això és un problema. Es fa necessària una planificació d'aquestes necessitats professionals. I, evidentment, un altre problema que s'ha vist, per molts aplausos que s'hagin donat als professionals i treballadors sanitaris, és que les polítiques de personal d'aquests professionals i treballadors no són les més adients. Sous molt baixos comparativament amb el nostre entorn de països desenvolupats. Per tant, cal millorar aquestes polítiques de personal. Nosaltres, quan diem que Espanya i Catalunya concretament té molts metges, moltes infermeres, mirin, en primària, a nivell europeu, hi ha 123 metges de primària per cada 100.000 persones. Aquí estem a 76. I infermeria, 520 per cada 100.000 habitants a Espanya i a Europa 840 per cada 100.000. Per tant, veiem que inclús el número és baix, per un costat. Falten professionals i, sobretot, que han d'estar qualificats. I el futur que ve, amb jubilacions massives, hem d'anar molt en compte. Hem d'evitar que es marxin persones formades via MIR cap a altres països on aprofiten el talent dels nostres professionals. I segon, les retribucions han de ser justes. Justes de cara a la responsabilitat i de cara a objectius complerts. Més que aplausos, es necessiten polítiques de personal correctes i això el gran públic ho ha de demanar. Quart, cal potenciar la salut pública i la medicina preventiva. Per què? Perquè cal crear, que ja hi era l'Agència de Salut Pública, però evidentment que sigui el centre de on parteixen les polítiques preventives i de salut pública dintre la comunitat. Per què? Perquè es troba a faltar una veu única en el camp de la salut pública, que doni una informació clara, concisa, basada en evidència científica. D'acord que hi poden haver-hi comitès d'experts, però cal una sola veu del sistema de salut públic que doni la informació. No que cada persona que forma part d'un comitè, d'un grup de recerca, d'un servei hospitalari, parli. Només crea confusió a la població. Cinquè, hem vist des del principi que la pràctica mèdica, a vegades improvisada, fa que utilitzis recursos farmacològics per un costat que no estan adequats ni hi ha l'expertesa per poder-ho donar, ni tampoc hi ha els assajos que ho demostrin. Per tant, cada metge o cada equip aplica la seva pauta, el que li semblava millor, sense una gran evidència. Per tant, demanem una agència de qualitat i avaluació que faci protocols i guies de pràctica clínica i per disminuir la variabilitat de la pràctica. Això és important. Ja sabem, ens diran que aquestes agències han d'haver experts independents. Jo crec que és possible, però el que convé sobretot és que quan apliquem un fàrmac tinguem una mica d'evidència. Ens ha passat amb la hidroxicloroquina, que tenia més efectes adversos que beneficis, i al final del camí, si avui ens pregunten què és, quin fàrmac ha anat bé dintre els protocols, la dexametasona, l'únic que ha demostrat una cosa eficaç, i evidentment fàrmacs que actualment el tocilizumab dintre de determinats casos també s'ha pogut demostrar, però poc més. El que hem millorat és la forma com utilitzem la ventilació que apliquem en aquests malalts. Sisè, s'ha comprovat l'eficàcia del treball amb equip multidisciplinar. Un sol no val per tots. Una cosa important, s'han trencat compartiments estancs a les nostres institucions sanitàries. Hi ha hagut una tensió transversal. Han desaparegut els serveis davant la necessitat de la pandèmia. I això ha estat positiu. S'ha fet un treball amb equip ben consensuat i això ha demostrat que els professionals de la medicina tenen de tenir una formació transversal comuna i això ho obligaria en el programa MIR a uns cursos comuns en què hi haguessin coneixements transversals per tots, perquè hem vist com persones d'especialitats diverses havien d'atendre el bàsic d'aquests malalts que tenien la malaltia. Per tant, el metge ha de ser una mica de tot, no en profunditat, la seva expertesa, però compta una formació transversal en el programa MIR s'ha vist que era important. Després, el programa de comunicació amb la família i la societat. Acabo. Cal millorar el model comunicatiu en els mitjans tant públics com privats. És evident que els periodistes pregunten a tothom, però hem de saber el que podem contestar. Cal preguntar a experts, aquella gent que sap, que té experiència i que pot opinar en base a evidència científica. Però hem vist que hi ha molts experts, alguns pseudoexperts, que els agraden les càmeres i els micròfons i que saben de tot, donen opinions, però certeses poques, perquè ja he dit al principi que n'hi havia poques. Hi ha una necessitat d'educació sanitària potent en la població per millorar la seva autocura i, en definitiva, la seguretat del malalt. I acabo dient la importància de la recerca. La indústria farmacèutica, amb el suport dels estats, ha demostrat la seva competència amb la innovació i recerca, la rapidesa davant un problema i la seva preparació tecnològica. Però s'ha posat en evidència la feblesa de la nostra innovació i recerca. I ho hem de dir-ho. No hem de tenir por de dir que no hem estat capdavanters. Per què? Perquè no hi ha recursos. Perquè quan s'inverteix poc en recerca, evidentment, no podem esperar que siguem els primers que traguem una vacuna. Cal més inversió. I també, evidentment, cal potenciar més aquells grups de recerca que són importants, que ja han demostrat que són productius i que el que inverteixes hi haurà rentabilització. I sobretot hi ha d'haver una bona coordinació amb els grups de recerca i s'ha de prioritzar la mateixa. No fem publicacions científiques repetides que es diu sempre el mateix i que anem gastant recursos en publicacions que no aporten res. Mirin, acabo una xifra. L'editorial Elsevier del febrer de l'any passat a ara ha rebut 1.363 treballs sobre el Covid. 1.363. I jo, que dirigeixo la revista Medicina Clínica, hem rebut 151 treballs. Hem de ser crítics. No val publicar tot. La publicació serveix a vegades per currículums personals, però el més important és preguntar-nos si aquestes publicacions han aportat alguna cosa en l'avenç del coneixement i per millorar la qualitat assistencial. Per tant, jo penso que hem de ser crítics en aquest sentit. I després, el país necessita centres de producció amb capacitat d'adaptar-se davant les necessitats. Centres de producció capaços de fer allò que necessitem, des dels equips de protecció, passant per les vacunes, probablement és molt important que ho tinguem. Moltíssimes gràcies. Gràcies, doctor Vilardell. Passem ara al quart ponent, doctor Guillem López Casasnovas, un text estressant, la governança i la governança sanitària. Com vulguis. Gràcies, Ramon. Bona tarda a tothom. No em faré presentació. La veritat és que em fa por que les presentacions vulgui encapsular tot el que he preparat i, al cap i a la fi, el que volen ser les matisacions de les meves afirmacions les he fetes per escrit i estan a disposició de qui les vulgui. De manera que el que faré ara serà simplement fer una reflexió sobre el que m'ha portat a dir el que dic en el text, que a part de reconèixer l'estrès en què hem viscut, la governança com ha patit, també faig una avaluació. M'he tret del barret el que és un final de trimestre a la Pompeu i he posat notes a les coses que he vist en resposta a les actuacions dels diferents actors de la pandèmia. Per tant, faré focus en coses que a vegades no es veuen massa. Està bé que faguem aquesta transversalitat de la sessió, perquè, òbviament, els que estem en l'àmbit de l'economia de la salut i l'economia pública de la regulació, etc., han de ser intersticials per definició. I dintre d'aquesta intersecció, a vegades veiem les coses molt d'una banda i ens oblidem de l'altra. I llavors ara faré èmfasis en aquesta altra que a vegades no es veu més. La pandèmia ha posat sobre la taula un tema que pels economistes de la salut era volgut. Sempre se parlava de la intersecció, de la interfàs entre l'economia i la salut, pensant en com l'economia havia de sostenir, havia de fer possible mantenir el sistema sanitari, i ara hem vist l'altra cara de la moneda, de la interfàs, de com la falta de múscul de resposta sanitària assistencial ha enfonsar l'economia. Això que a vegades feim i ens omplim molt la boca de com un bon sistema sanitari és una eina per protegir el benestar i també l'economia, doncs ara havíem vist aquesta cara bastant en el passat negligida. La resposta inicial, des del punt de vista de regulació, va ser la correcta. Quan tens incertesa vol dir que no pots assignar probabilitats, no tens experiència. Ningú s'ho esperava ni teníem antecedents per ubicar-li a cadascun dels events una determinada probabilitat. De manera que, com diu la teoria de la regulació, és de fer l'escenari de pitjor. El pitjor vol dir que les coses aniran a mal i que els instruments que tu ara tens i que no saps si funcionaran és de fer el supòsit que no funcionen. I, per tant, el tancament que es va fer de l'economia, tot i que hi havia economistes del gremi que estaven molt en contra i recordeu que tant Johnson com Trump en el seu dia, com a Suècia, alguns d'aquests poders públics en van fer cas d'aquests economistes. A Espanya també els van tenir, ara callen per entendre'ns, però van tenir un lobby molt gran de gent que deia que l'economia no s'havia de tancar. S'equivocaven i crec que s'ha de reconèixer que la resposta inicial de preservar la salut, la gent no ben entès altrament, passi el que passi a l'economia, ja veurem demà passat com solucionar l'embat del forat que quedi a l'economia, em sembla que és la correcta. La granulació, els gradients venen després, que és quan ja tens un mínim d'experiència amb quines coses, quins tractaments poden més o menys funcionar i tens, òbviament, l'empenta, que és per treure-se el barret dels científics amb la vacuna. Per tant, quan ja les coses tenen un horitzó determinat, tot i que continua l'incertesa, però ja hi pots assignar risc, ja hi pots assignar probabilitat, llavors pots començar, això que se'n diu ara, granular. Vol dir fer gradient, mirar les distàncies, mirar les mascaretes, mirar si primer, això que en diuen, de tancar i tornar a obrir, fer lockdowns aquests sense noquejar l'economia, horaris, confinaments territorials, tot això és normal que passi i és el correcte. Per tant, tenim aquestes dues fases regulatòries que, tot i el que serviran a partir d'ara, és per fer un aprenentatge. Els estralls del camí que s'ha seguit i que no es tracta de culpar ningú, perquè en realitat cadascú suposo que ha fet el millor que ha sabut, cosa que no vol dir gaire cosa que vol dir que hi havia gent que hauria d'haver sabut més i no n'ha sabut prou, però ningú ho ha fet per motu propi ni el dany emergent que no es correspon amb un lucre de ningú. Els dèficits generats de model els hem vist quan tots pensàvem que amb una situació d'emergència d'aquestes característiques, un sistema tipus Servei Nacional de la Salut, on hi ha una jerarquia, hi ha uns responsables polítics que mando i ordeno, que poden fer amb l'exèrcit, recordeu les primeres imatges, etc., tirar les prescripcions de política sanitària endavant versus el que pensaven, clar, els francesos que tenen un sistema molt desarticulat, que és una xarxa de professionals que a vegades perteneixen a grups diferents, a mutualitats, això passa també a Alemanya, etc. Pensaven que el tenir un Servei Nacional de la Salut i no un sistema d'assegurament social com tenen els holandesos, els austríacs, els francesos, etc., donava un avantatge i que ho resoldríem millor nosaltres que resta aquest. Doncs no. I això té molt d'interès, que ara no hi puc entrar aquí, de qui s'ha sentit com a propi la necessitat d'estocar, per exemple, de tenir estoc, versus el qui, des d'un punt de vista de jerarquia administrativa, podia pensar, des de la intervenció pública, que tenia estoc era un malbaratament de recursos, quin sentit tenia amb unes institucions que, només per recordar-vos, que ni tenen estoc ni amortitzen, no amortitzen la inversió que tenen. Per tant, dèficit de model, també per aprenentatge, no s'ha de bo. I després, òbviament, dèficit polític institucional. Polític institucional i després també d'alguns epidemiòlegs mediàtics que conjuntament amb el que han fet els mitjans, l'epidèmia de mitjans aquesta que hem patit ha generat un cert malestar social, que d'aquí també n'hem de prendre. Superàvits. Sí, superàvits, en part és el que deia la Teresa i ara també ha dit el Miquel, els professionals, quan hem vist el desori que s'estava muntant per la part política institucional del Centre de Vigilància Epidemiològica, etc., han fet un pas al front. Han fet un pas al front de tractar, de apaivagar el xubasco que es venia a sobre per falta d'acció, han protegit els aplaudiments, la misèria de la retribució que se'ls ha volgut compensar, que sabeu que jo era contrari en això perquè hi ha coses que no es paguen en diners, però bé, s'ha fet així i ara es deixa aquesta cosa que a mi té un poc el cor dividit, que crec que hi ha un excés de professionals que parlen en nom de la governança pública. Els professionals que puguin parlar en nom de governança són aquells que actuen per compte pròpia, que se la juguen, per tant, entitats bàsiques associatives, els que estan en el frontline i tenen responsabilitat financera. Tots els contalienes que ara diuen el que s'ha de fer i entre les coses que diuen és que s'ha de pagar millor a ells mateixos, home, això des del punt de vista a curt termini ha sigut acceptable i s'ho mereixen per l'esforç que han fet de substituir en els que tenien responsabilitat no exercida, però això no té futur. La governança hi ha d'haver, hi ha una recuperació institucional de com fer front al dia a dia de les institucions. Els efectes que es veuen menys, sabent que el PIB ha picat una castanya que ni amb la guerra civil, una baixada espectacular, hem perdut el 10% de tota la creació de renta i riquesa i en alguns llocs més. El 21, si ho fas per anàlisi trimestral encara és pitjor, però al llarg del 2020 Espanya el 10,8, Catalunya el 12,3, però una batacada espectacular. Però els efectes col·laterals que no veiem és que, i això ho diré amb una certa, com que el Jaume Guillemeta hi és, la sorpresa. Cada dia es produeixen, segons s'ha vist, 144.000 notícies al món. 144.000 notícies al món. Llavors, se'ns va ocórrer des del centre de recerca en el que estic, d'Economia de la Salut i amb el Mas Plan, de fer la valoració dels anys de vida perduts, els Years of Life Lost, que és la gent que, degut a la pandèmia, mor abans del que, entre cometes, li tocaria. Això és un estudi que ha donat la volta al món. De les 144.000 notícies del dia va ser la 289. Va sortir a tots els diaris. Mai havia tingut, la Pompeu per suposat, un impacte d'un anàlisi d'Economia de la Salut d'aquesta magnitud. I això era una cosa implícita que la gent no veia prou, perquè hi havia gent que deia, tanmateix la gent que es morirà igual, doncs molt bé. Això ha representat en termes mundials unes mitjanes d'entre 9 i 11 anys de vida prematurament perduts per cadascun d'aquestes morts. Llavors, sí que això també ho sabem per països, ho sabem per gènere, i llavors, clar, aquí vas multiplicant. Tenim 100.000 morts en aquests moments i això és un milió d'anys de vida perduts. Per tant, la catàstrofe ha estat espectacular. Efectes col·laterals també són coses que no es veuen gaire, que és la reacció que ha tingut l'economia en termes d'una política monetària molt, molt laxa. Mireu, en el món, cada dia, durant l'any 2020, en plena pandèmia, s'ha generat una oferta monetària cada dia de 10.000 milions de dòlars. Què vol dir això? Que els mercats estan inundats de diners. Sí, això sempre després els economistes hem de fer el peu de pàgina. Això és el rat i mitja. Hi ha gent que té molt, molt, molt de diners perquè s'ha fet una oferta monetària expansiva per pagar els mals de la pandèmia, sobretot en els països que han tingut més musculatura per fer-ho, i això és una mitjana. Hi ha gent que s'ho continua passant malament perquè les desigualtats són les que són. I això està afectant moltíssim el tipus d'interès. Com que hi ha una compra massiva de deute, el preu està rebentat. I, a més, tens una liquidesa tan gran a l'economia que sota pot fer un pet per qualsevol, pot fer un ictus. Tant és la sang que circula més enllà del múscul de l'economia, que el múscul està superflàcid, que te pot fer un ictus. L'economia té amagada ara una conseqüència de la pandèmia que no sabem quan passarà, però que pot ser particularment perillosa. Llavors, la recuperació, i ja vaig acabant, la recuperació, hi haurà una eclosió de consum, hi ha una eclosió de consum, naturalment, perquè hi ha calarons, amb els ERTOs, tota aquesta traducció de la pèrdua del PIB, s'ha perdut la creació de renda i riquesa, però a través dels dèficits públics, dels diners públics, han fet arribar renda a la gent. I aquesta renda no s'ha pogut consumir del tot, o bé perquè la gent tenia por, o bé perquè l'oferta, el mercat, estava tancat. Tant pres com obris, ara hi haurà una eclosió de consum. L'estalvi que hi ha acumulat en aquest moment és doble del normal. Catalunya en particular, les ganes de consumir i de tornar en aquesta cosa de normalitat que tots ens fa un pot de fredat a tenir compte de com està anant el món, això ho tindrem ja a dies vistes. Els projectes de les noves generacions de la Unió Europea que ajuden en aquesta imatge d'inversió monetària, de donar calés, en fons perdut la meitat d'aquests 750.000 milions a Europa, després els que són a crèdit a preu rebentat, tot això, aquesta idea de liquiditat, dona aquesta imatge de que l'economia eclosionarà. Però, clar, la idea de la Unió Europea és que evolucioni cap a una via diferent de la que venim. No es tracta de recuperar, es tracta de transitar. Els diners de la recuperació són de despesa corrent. Els diners, que això són el REACT, que se'n diu, els diners de Next Generation, és per transformació, per inversió. Aquí no hi ha un duro, no hi ha un euro ni per contractar plantilles ni per pagar millor als professionals. I això ho hem de tenir molt en compte perquè és l'oportunitat que es dona a Europa per fer la transformació econòmica. La transformació sanitària que necessitem arrel de la pandèmia no és tant de despesa de capital, també és un poquet de despesa de capital, però és de despesa corrent de normalitzar un finançament que sigui recurrent, perquè si tu crees ara plantilles, imagina't, en Next Generation, si és que te deixessin i després quan acabi el 2026 no els pots finançar perquè no tens capacitat de creixement, t'has enganxat els dits. I acabo amb la idea aquesta de que estem ara nosaltres fent un debat que és transversal, de visions diferents. I seria hora que aprenguéssim sempre a parlar que quan aspiram a més despesa, poder dir a l'altra banda, que és el que feim nosaltres a casa nostra, quin tipus de despesa de les que feim estem disposats a sacrificar o quan estem disposats a rascar-nos la butxaca, pagar més impostos per fer aquesta despesa possible. Aquesta idea de mirar només despesa sense mirar com ho finançarem em sembla que és bastant un insult a la intel·ligència que hauríem d'evitar de totes, especialment els que estem en el món aquest més transversal. I gràcies per l'atenció. Passem ara a l'altre ponència, doctor Lluís Ferrer, l'educació dels professionals de la salut, de la sanitat. Gràcies. En primer lloc, gràcies per la invitació, en especial a en Pere Puigdomènech, que sé que em va proposar i li agraeixo. I també dir o manifestar que jo no em considero un expert en educació de professionals sanitaris, però entenc que la voluntat d'aquestes sessions era sentir veus corals, punts de vista diferents i estic encantat de simplement presentar la meva modesta opinió de com ha influït o com veiem l'educació dels professionals sanitaris al mig d'aquesta pandèmia, que he de començar dient que és una de les notes positives, ja ho ha dit la Teresa Estrach, la constatació que tenim uns professionals sanitaris ben formats, que s'han vist immersos en una situació de màxim estrès, i que han tingut una resposta magnífica, això ja s'ha vist. També en el cas de professionals ben joves que havien deixat el sistema educatiu de forma molt recent i que han mostrat que l'educació que reben és de gran qualitat. Algú podria pensar que això sempre és així, que quan se'ns col·loca en situacions d'estrès tothom respon bé, però ja ara ho acaben de manifestar, no es pot dir de tots els col·lectius. No és el tema de la meva xerrada, però és evident que no tothom ha estat a l'alçada del que es podria esperar ni en situacions d'estrès. I, per tant, hem de celebrar la bona resposta del nostre personal sanitari. De fet, des d'abans de la pandèmia ja teníem evidències contundents d'aquesta bona formació. Una prova, només per donar una, és que fa molt temps, en Miquel Vilardell ho ha comentat, que som molt ben acollits a sistemes sanitaris molt exigents i molt avançats. Els metges, odontòlegs, infermeres, veterinaris que treballen a sistemes com l'americà, el nord-americà, el Canadà, els Estats Units, el Regne Unit, són moltíssims, són molt ben rebuts i rebudes, inclús acabats de graduar, on ha acabat el MIR, i hem d'admetre que en aquests sistemes troben les condicions laborals, professionals, salarials, que nosaltres no els oferim. Un fenomen que ja és crònic, ara ja podem dir que no és puntual, ni té a veure amb coses concretes, i que tristament hem normalitzat i que, a més d'unes conseqüències greus, en Miquel ho ha dit, pel sistema sanitari, ens hauria d'omplir de vergonya per la injustícia que és i pel malbaratament de recursos públics que comporta. Tornant a l'educació, també la pandèmia ha mostrat alguns aspectes que necessiten una millora. Miquel ha parlat del sistema MIR com un dels elements que ha enfortit el sistema sanitari. Si mirem a la part purament universitària, hem de dir que no és casual que la formació universitària dels professionals hagi estat suficient o adequada, perquè a Catalunya, sobretot a l'última dècada del segle passat i a la primera del XXI, va considerar la universitat entre les prioritats, no diria la prioritat, però sí que una prioritat. Només per fer una breu referència a alguns fets puntuals, fixeu-vos, a l'última dècada del 90 es creen les universitats Pompeu Fabra, el 1990, la de Lleida, el 91, Girona, el 91 també, l'Oberta de Catalunya, el 95, i els pressupostos de la Generalitat creixen de forma constant. Hem demanat les dades i els economistes me les han passat i, en fi, les podria donar, però hi ha un creixement constant d'inversió, una millora espectacular de les infraestructures universitàries, de les plantilles universitàries i, de fet, en la primera dècada d'aquest segle, quan hi ha inclús una conselleria d'universitats que mostra una mica la prioritat que li concedeix el govern en aquest tema, vàrem tenir molts la percepció clara que el sistema universitari nostre s'acostava als sistemes de més qualitat del nostre voltant. Això s'atura a finals de la primera dècada del segle XXI i això comença a prendre una altra dinàmica. I aquest moment que retalla la subvenció a les universitats, tinc les dades més o menys entre el 2010 i el 2020 comparatives i són molt dures, com suposo que en altres parts del pressupost de la Generalitat, agafa la universitat en un moment especialment difícil. Hi ha dos fets que estan passant al voltant del 2010. Un claríssim és que acabem la transició al sistema europeu, el que se deia el sistema de Bologna, la integració en un espai europeu comú, que demanava tota una sèrie de canvis, d'estructura dels estudis, però també metodològic, que es van fer més o menys encert, però que va consumir empenta, energia, recursos dels professionals. I, per altra part, les tres universitats més grans, sobretot la UB, la UAB i la Politècnica, arriben amb unes plantilles molt grans o molt envellides, visiblement envellides. Per diferents raons, ara tampoc tinc temps d'explicar-lo, però per diferents raons calia urgentment iniciar un pla de repensar les plantilles universitàries i com mantenir-les. Malauradament, el que arriba és una congelació de plantilles que el que fa és, d'alguna forma, acusar o marcar més l'envelliment de les plantilles universitàries. Per tant, aquests dos factors, a partir del 2010, d'alguna forma deterioren el que és la situació de les universitats i fan pensar que en el futur això pot ser encara més greu. I en aquesta universitat del 2020 entra la pandèmia, que té diferents efectes, però un que té claríssim sobre els que ensenyem a una aula, a una universitat, és que va comportar un canvi massiu a un ensenyament no presencial de forma accelerada, en què van fer de diferents formes diferents universitats. De fet, aquí també va haver una part positiva. Molts ens van adonar que coses que fèiem presencialment es podien fer online, i això va ser una millora d'eficiència, en alguns casos inclús de qualitat, és a dir, era més fàcil integrar més formats o diferents tipus de recursos docents. Per tant, va haver una part clarament de millora en aquesta acceleració que va suposar la pandèmia d'una situació que ja s'estava produint. Jo, a part de fer classes autònoma, també feia fins fa poc, ara he anat menys, als Estats Units, a una universitat americana, i ells van entendre que allò era una gran oportunitat d'accelerar un canvi cap a un sistema híbrid en el que l'ensenyament no presencial jugava un paper fonamental i van començar a concebre molt més productes rodons, totalment no presencials. En ciències de la salut, com són les nostres, no és possible un ensenyament purament no presencial, però sí que s'ha fet un canvi en els últims anys brutal en el que són els ensenyaments a partir de realitats virtuals, aules d'experiències clíniques digitalitzades i virtuals, sistemes d'endoscopia, robotització, etc., que han revolucionat el que és l'ensenyament del que abans es considerava purament presencial. Clar, aquesta tendència en el canvi de la metodologia docent i sobretot la introducció de tota aquesta a medicina, ciències mèdiques, de tot aquest ensenyament més amb aules virtuals d'habilitats clíniques, té un problema i és que té un cost molt elevat. Totes aquestes noves aules, tota aquesta nova tecnologia és cara, demana en moltes ocasions infraestructures més cares, és a dir, molt més suport, molta més qualitat dels sistemes informàtics. Demana una estructura física de la universitat diferent, és a dir, demana menys aules i molts més llocs petits on ensenyar al costat de les sales de consulta, dels hospitals, dels laboratoris, que no tenim i que en molts casos són insuficients o són parcialment adequats a l'objectiu. Hi ha universitats, hi ha models que han enderrocat completament les aules i han traslladat totes les aules als hospitals en petits espais per ensenyar. De vegades encara nosaltres veiem gent que fa l'ensenyament aquest al costat de la clínica, a corredors, a passadissos, a petites sales que no són del tot adequades, que no tenen totes les connexions informàtiques a la qualitat que haurien de tenir. Lluís, 4 minuts. Sí, ja acabaré ara. I, per tant, aquest és el cost. I un altre tema que hi ha és el cost en personal, és a dir, acceptar tot aquest canvi tecnològic no és fàcil i amb unes plantilles com tenim en aquest moment, amb mitjanes d'edat de pràcticament 60 anys, és molt més difícil abordar tot aquest canvi que ve. A part d'això, he fet també en l'escrit que he passat una petita reflexió sobre els continguts, és a dir, moltes vegades quan es parla de l'educació dels professionals sanitaris es parla més de hauríem d'ensenyar més d'això, més d'allò. Jo personalment no sé què pensen els altres membres que ensenyen a una facultat de Medicina, o el Miquel o altres que han sigut degans de la facultat de Medicina. Jo no crec que sigui un problema de continguts, és a dir, aquesta discussió de què és el que hem d'ensenyar al llarg del grau és un debat que és obsolet i que s'ha superat. És a dir, el que hauríem de saber no hi cap al cervell humà. Per tant, no cal augmentar la llista d'hores de coses que hem de saber, que ha de saber un metge, que ha de saber un odontòleg, que ha de saber un farmacèutic, perquè simplement no hi cabria i, per tant, hem d'ensenyar el que es pugui ensenyar bé, el que, com deia el Miquel, serveixi per abordar temes transversals, el que l'estudiant pugui assimilar i utilitzar. Jo no crec que ara el resultat de la pandèmia sigui que hem de fer més classes de salut pública o que s'han de reforçar l'ensenyament de les malalties infeccioses. Jo crec que això s'ensenya bé, senzillament els estudiants ja ho saben i tenim més problemes de com utilitzar el temps d'una forma útil i profitosa per a aquests estudiants. I poca cosa més. Jo crec que si de debò volem que la qualitat dels nostres professionals sanitaris segueixi sent la que tenim, cal urgentment que la universitat rebi una sèrie de recursos i de polítiques que li permetin abordar el profund canvi que està venint i que per diferents limitacions ara no podem fer. I res més, moltes gràcies a tots per la vostra paciència. Gràcies, doctor Ferrer. Ara anem per l'última. Ecologia històrica de la pandèmia. Doctor Josep Lluís Barona, tens la paraula. Moltes gràcies. Una cordial salutació a tothom, els companys de panel i l'audiència. Estic content d'estar aquí. Crec que cal congratular-se del fet que l'IEC una vegada més, amb l'organització d'aquestes jornades, mostra com el feeling, la sensibilitat per el debat interdisciplinari, el que està passant al carrer, és molt present i és una institució molt pendent de les coses que passen i no sols del patrimoni de la recuperació del passat, que ja és molt. Vull que agrair particularment al Pere Puigdomènech, el que m'haig convidat a participar i estic molt content pel que he sentit i pel que estic veient de participar en aquest panell interdisciplinari amb economistes, sanitaris i historiadors. La meva reflexió en aquest cas gira al voltant de quatre idees que deriven d'una mirada del que podem dir ecologia històrica, una orientació historiogràfica que va proposar l'historiador de la ciència britànica Alistair Crombie en els anys 90, tractant d'aplicar a la història de la ciència i de la tecnologia la visió integradora que deriva de l'ecologia, a l'evolució de la ciència, de la tecnologia, dels seus productes, de les idees i també de les aplicacions. Aquestes quatre idees bàsicament són la primera, subratllar o sotmetre a debat la dimensió social i ambiental de les malalties infeccioses i de les epidèmies. La segona és la caracterització de cada període històric en funció d'un sistema de malalties. La tercera idea és la visió ecològica de l'actual pandèmia i la quarta, la importància del sistema de salut o sistema sanitari, com també de la investigació i del sistema de propietat intel·lectual o de patents. Anem a la primera, doncs, la dimensió social i ambiental de les epidèmies. Idea clau i molt senzilla. Les epidèmies no són només fenòmens naturals que deriven de l'acció patògena d'un microbi. Més aviat són fruit de la interacció entre els éssers humans i l'entorn. Per això les malalties infeccioses són fenòmens d'aparició relativament recent en les comunitats humanes i sobretot si ho considerem des de la llarga perspectiva. Sabem que els homínids van aparèixer fa més de 2 milions d'anys, que els sàpiens i els neandertalensis fa més de 100.000 anys que es van expandir pel continent europeu fa uns 40.000 anys i que fa més de 25.000 que els neandertals, per raons que no entra ara a discutir, es van extingir o fundir amb els sàpiens per passar a una única espècie humana sobre la Terra. Des de 2 milions d'anys a 25.000 anys, aquesta protohistòria humana tan llarga no dona informacions al voltant d'epidèmies. Les primeres epidèmies humanes conegudes són molt més recents i, segons els geògrafs històrics, els geògrafs de la malaltia, van sorgir en el context de l'anomenada revolució neolítica, fa entre 4.000 i 10.000 anys, quan les primeres societats urbanes, els primers imperis, els intercanvis comercials, com també l'agricultura i la ramaderia, l'esclavitud, les societats esclavistes i també les guerres van transformar d'una manera molt clara en l'antiguitat les interaccions entre els humans i l'entorn. Aquestes transformacions, sobretot, crearen un seguit de condicions que són les més adequades per a l'aparició de les infeccions i, sobretot, la transmissió epidèmica de les malalties, incloent-hi el salt a l'espècie humana de zoonosis. L'agricultura, per tant, la ramaderia i la ciutat, entès com a espai de convivència permanent o estable entre les persones, junt amb la mobilitat humana, són les claus que els geògrafs històrics de la malaltia diuen que estan en l'origen de l'aparició de les primeres grans epidèmies. Segona idea, cada període històric es pot caracteritzar o cartografiar, si voleu, per un seguit de malalties, d'epidèmies. Les epidèmies, i especialment la pesta, van adquirir una dimensió social i cultural molt, molt important, com ha estat explicat també per Josep en la primera ponència, i fins i tot van adquirir una dimensió al·legòrica, el quart genet de l'Apocalipsi, als textos bíblics, que assotaven implacables en onades pandèmiques a les poblacions antigues, medievals i protomodernes. El desastre demogràfic i econòmic que va provocar, com ha estat explicat, la pesta negra a meitat del segle XIV, és interpretat com un important factor de canvi social a Europa. I jo per això vull agafar aquesta idea clau també per insistir en la idea que la malaltia, en general, les malalties, no sols les infeccioses ni les epidèmies o les pandèmies, són un important factor de canvi social en la nostra història, en la història humana. Després, amb l'expansió colonial, a partir del segle XVI, es va produir un procés de transformació ecològica, l'anomenada primera globalització, quan els imperis europeus es van expandir, des del segle XV sobretot, XVII, per Àfrica, per Àsia, per Amèrica i Oceània, i llavors noves malalties i pandèmies van assolar el món. La sífilis, la pigota, també la pesta encara. La pigota, de fet, va esdevenir el botxí de les poblacions de l'antic règim, del segle XVII, de bastant comunitats indígenes i setge i poblacions arreu del món amb un punt àlgid al segle XVIII. Més endavant, en el XIX, van ser el còlera, la sífilis i altres malalties infeccioses com la tuberculosi o no infeccioses com l'alcoholisme, les que varen provocar el que podem qualificar de grans pandèmics en el context dels canvis demogràfics de la industrialització. Aquestes malalties estaven i estan estretament relacionades amb les condicions de vida dels amuntegats barris obrers i de la misèria industrial. La higienització de les ciutats, les zones rurals, els sistemes de sanejament, el control sanitari d'aigües i residus, la vida quotidiana més higiènica, la millor alimentació, el desenvolupament social al capdavall, junt amb les vacunes i els antibiòtics, feren molt en el segle XIX i la transició al XX per neutralitzar el que podem dir o diuen els demògrafs històrics determinants socials d'aquestes malalties. Però s'hi trobem al 1918, final de la Primera Guerra Mundial, temps de fam, de postguerra, de migracions, de refugiats, de gran misèria col·lectiva, de crisi social i econòmica, i apareix la grip, la primera gran pandèmia vírica, per mostrar la nova gran amenaça, els virus, inaccessibles encara a les noves eines preventives i terapèutiques que s'havien desenvolupat. El tercer aspecte, per tant, caldrà insistir en aquesta visió ecològica històrica. Des dels seus orígens a finals del segle XIX, la microbiologia ens ha explicat que les infeccions es deuen a la transmissió o contagi de microorganismes vius. Vist des d'aquesta perspectiva, una lògica, diguem-ne, reduccionista ens porta a l'objectiu de matar els patògens, de caçar els microbis, d'erradicar els microorganismes, és a dir, exterminar els germes que provoquen les infeccions humanes. Aquesta idea, que va ser molt aclamada i compartida durant la Guerra Freda, avui sabem que és una estratègia equivocada, que és absurda i que és errònia, perquè l'èxit inicial dels antibiòtics, dels sèrums i de les vacunes que va portar aquests anys d'optimisme en la Guerra Freda, després de la Segona Guerra Mundial i fins a l'aparició de la sida, vaticinant que la caça de microbis apareixeria, acabaria, millor dit, amb les infeccions humanes, no tenia en compte una idea bàsica i fonamental, el fet que els humans vivim en un planeta, vivim en la Terra, i que la natura, els equilibris ecològics on vivim, són més poderosos sempre que la pura tecnologia. I sabem que exterminar un ésser viu trenca equilibris naturals molt complexos. En aquest sentit, porta una altra idea ara, la de l'historiador de la medicina d'origen croata, però format als Estats Units i a París, Mirko Grmek, per aquella mateixa època dels anys 90, proposava el concepte de patocenosi, el dia patocenós, per indicar que cada malaltia no és un ens aïllat, sinó que forma part d'un sistema dinàmic de totes les malalties que afecten a una determinada societat en un moment donat. Per tant, l'optimisme terapèutic que prevalia durant la Guerra Freda va esclatar amb la caiguda del mur de Berlín i l'actual globalització i l'expansió del sistema de producció neoliberal juntament, i això és un factor ineludible, amb una grandíssima explosió demogràfica que comença a principis del segle XX i que s'aguditza en la segona meitat del segle passat fins a l'actualitat. El fet, i per donar una dada, hi haurien moltes més i si hi ha un escrit els escriurem, les aportarem, entre 1973 i 1995 es van identificar 17 noves malalties emergents, és a dir, noves. Entre elles, la febre hemorràgica d'Ebola, la legionel·losi, la síndrome hemolítica urèmica o la sida. Es van descriure tot un seguit de nous patògens, rotavirus, parvovirus, l'Ebola, la legionel·la, l'UVH, l'helicobacter pylori, una altra versió del vibrio còler, i sobretot aparegueren els coronavirus i les epidèmies provocades per aquests microorganismes vírics, el SARS primer, el MERS i ara la Covid-19. La majoria d'aquestes malalties emergents estan relacionades, això és un altre factor important, amb tecnologies industrials i amb la producció industrial d'aliments. La legionel·losi associada als sistemes de refrigeració i a l'ús industrial de l'aigua. En recordeu l'encefalitis espongiforme, el mal de les vaques boges, que també s'associava a la producció industrial de carn de bestiar quan es va modificar precisament la tradicional dieta vegetariana de les vaques per una altra basada en proteïna animal. Es pot dir també del síndrome urèmic hemolític relacionat amb la transformació de la ramaderia, la industrialització de la carn, els fast food, els nous hàbits alimentaris. Bé, el primer avís del que està passant va ser la sida, després l'Ebola i al començar el segle XXI hi ha les tres pandèmies successives de coronavirus. Per tant, podem dir que és una evidència històrica que les grans epidèmies han influït de forma substancial en els processos de canvi social i ara fem front a la Covid-19, una pandèmia de la globalització en un context de crisi mediambiental, de canvi climàtic, de migracions i de superpoblació. Última part pot ser la menys interessant perquè ha estat perfectament analitzada des de distints punts de vista pels meus predecessors, la importància del sistema de salut i el necessari debat sobre la propietat intel·lectual i la producció de medicaments. Dos paraules i acabaré ràpidament. L'èxit en la gestió política de la pandèmia depèn, és clar, de l'eficiència del sistema sanitari. També la producció de vacunes. Però hem de recordar una vegada més que els sistemes de salut a Europa i a bona part del món són fruit de les polítiques públiques d'estat de benestar que es van escampar a partir del programa que inicià després de la Segona Guerra Mundial en diverses versions, com també ha estat dit en Europa i en altres parts del món econòmicament més desenvolupat. Abans no es podria parlar, pròpiament, ni de lluny de sistema de salut. Estem parlant de les epidèmies del segle XIX i abans, no? Ni tan sols d'una administració sanitària capaç de fer front a la gestió ordinària de les emergències globals. Però què ocorreix, de fet? Que els sistemes sanitaris es van configurar com a instruments de polítiques nacionals per fer efectiu el dret a la salut, reconegut en les constitucions dels països democràtics i també, d'alguna manera, generant tota una indústria sanitària que forma part de tot aquest conglomerat. La crisi del 2008 va impulsar polítiques d'austeritat que varen tindre com a conseqüència el deteriorament o almenys l'enfebliment del sistema sanitari públic i processos de privatització. Una estratègia que ha estat demostrat que no ha contribuït precisament a la millora del sistema, sinó que l'ha fet més vulnerable en situacions de gran estrès com l'actual. Caldrà, per tant, revisar molts plantejaments i pensar la salut com a fenomen global, reforçar la cooperació internacional, reorientar el sistema sanitari per fer-lo més flexible. S'ha parlat de les bondats del sistema MIR, però possiblement una de les coses que caldria debatre és justament fins a quin punt el sistema MIR genera especialistes tancats i poques vies de comunicació entre les distintes especialitats. La compartimentació, per dir-ho d'una altra manera, de l'assistència hospitalària. Estem comprovant com el model de generació de coneixement o de propietat intel·lectual, i aquest és un debat, afortunadament, que ha sortit a l'opinió pública, encara que s'havia d'haver propiciat molt més abans al voltant d'altres temes, recordem l'hepatitis C i el problema del preu dels medicaments, la gestió de les patents no són compatibles amb la universalitat de l'accés als medicaments. En situacions de pandèmia això és insostenible. Acaba, per tant, en quatre idees molt simples. Primera, la malaltia, o reflexions finals, no és un fenomen individual, ni local, ni nacional, per tant, s'ha d'enfocar des d'un binomi salut universal per a tots els ciutadans i salut global també per al planeta. La segona idea, tot i que la sanitat exerceix una funció pal·liativa que es deriva d'aquesta situació emmalaltissa d'un planeta que ha de suportar 7.500 milions d'humans vivint, explotant i obtenint recursos i generant residus, la pandèmia fa palesa també la importància de reforçar un sistema sanitari públic i la necessitat de revisar el model d'atenció sociosanitària, especialment pel que fa a la gent gran, com s'ha dit. Per tant, són essencials les polítiques de salut pública i una atenció primària eficaç, uns serveis d'urgències i unes unitats de cures intensives ben organitzades. I he esmentat justament aquells aspectes del sistema sanitari que se consideraven, diguem-ne, menys elegants, menys prestigiades recentment. Cal revisar el sistema de producció de vacunes i medicaments, incloent el sistema de patents, per a garantir suficient producció i suficient accés i, per tant, establint sistemes de drets de suspensió o de socialització de les patents o en un sistema de preus regulats. I, finalment, però cal no oblidar-lo, la qüestió de fons, la urgent necessitat de revertir l'actual crisi ecològica, el deteriorament mediambiental i el canvi climàtic i les conseqüències devastadores que té per al planeta i per a la salut. La pandèmia és la conseqüència d'un planeta malalt. I aquí acaba la meva modesta reflexió. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Barona. Bé, tenim no gaire temps per fer una mica de debat entre nosaltres. Jo voldria agafar una idea de cada una d'aquestes intervencions, simplement per motivar, si voleu, una mica el debat. el doctor Salrach deia nou pacte amb la natura i amb nosaltres mateixos. La doctora Estrach ha fet una radiografia de les febleses, però a la vegada, diguem-ne, de les virtuts que han sortit com a resposta a la pandèmia. El doctor Vilardell ha fet el que en podríem dir potser un octàleg, ja que no un decàleg, perquè ell ha posat 8 punts, un octàleg de mesures importants per tirar endavant. El doctor López Casasnovas ha posat en relleu les tensions a l'hora de prendre les decisions entre el centre i les autonomies, que cal poder avaluar les respostes governamentals i que tot plegat dona un aprovat justet a com ha anat la situació. Pel que fa al doctor Ferrer, ha constatat la bona preparació dels professionals sanitaris que tenim a casa nostra, però també la importància de l'adaptació que cal fer en aquests moments cap a un altre tipus d'ensenyament diferent, perquè el que hem tingut era bo, però ara hem vist que tenim altres possibilitats metodològiques, didàctiques, etc. I per últim, el doctor Barona diu que cal revisar el model d'assistència, que tot plegat té els seus orígens de fons en la crisi ecològica, que cal una salut universal per tothom i global per tot el món, i posa sobre la taula aquest problema tan gros que tenim amb el tema de la propietat intel·lectual relacionada amb les patents. És a dir, en definitiva, jo crec que un panorama molt complet que han fet els nostres panelistes i que pot donar molt joc i que jo estaria encantat de poder seguir i de fer moltes preguntes a tots, perquè aquí hi ha molts suggeriments. Jo no sé com això, com ho fem, si algú vol començar a fer alguna pregunta, fer algun comentari, fer alguna reflexió. Jo voldria, ja que el doctor Barona ha encetat aquest tema que ara està tan de moda de les patents, la meva opinió és que és un tema que a mi em sembla que es discuteix d'una manera molt simplista i que ens l'hem de pensar ben pensat. És a dir, que això dona per un debat, un debat a nivell global, és un debat a nivell global perquè és la base també de l'Organització Mundial del Comerç. És un sistema que nosaltres, quan volem, en aquests moments, és un dels indicadors importantíssims de la recerca i de la seva aplicabilitat, no? I, per tant, aquest, jo crec que, igual l'Institut d'aquí un temps es podria plantejar posar junts tots aquests punts de vista que a mi em sembla que cal pensar. És a dir, és un sistema tan complex tècnicament que té implicacions a tots nivells econòmics, científics, tecnològics, que a mi em sembla que ens els hauríem de pensar ben pensat. És a dir, sí que, per exemple, en aquests moments potser sembla que fer tenir una llicència obligatòria d'alguna patent pot servir per alguna cosa, però, en fi, simplement indicar que sí, però que igual ens ho hem de plantejar molt a fons perquè és un sistema complex. Em sembla que estarem d'acord, vull dir, simplement indicar-ho. Sí, jo, si de cas, només afegiria, no afegiria, sinó mostraria el meu acord amb el que ha dit Pere, però hi ha una cosa que em sembla important, i és que era un sistema, és un sistema que és la base de l'anomenada economia del coneixement, de la propietat intel·lectual, la defensa de la producció i de la investigació científica. El fet de que darrerament, degut a la pandèmia, i per això és interessant portar el tema aquí, s'hagi vist que és una qüestió que té elements de discussió i que hagi sortit a l'opinió pública, tot i la segurament moltes vegades la simplicitat en les aproximacions o la immediatesa de les solucions, jo crec que el fet que el tema comenci a parlar-se i que la gent normal en senti és d'alguna manera democratitzar el debat. Portar-lo a l'opinió pública és positiu. I quan en més fonament i en més raonaments tècnics i legals a nivell de l'Organització Mundial del Comerç o de les institucions europees, la European Patent Office o altres, crec que seria un tema molt interessant per a debatre i que estaria bé que la idea que apunta Pere s'elevés endavant. Sí? Endavant, endavant. Sí, no, molt curtes. La primera és sobre les repercussions en el sistema sanitari. Com que en aquest país som molt proclius a anar d'un costat a l'altre, jo he sentit moltes veus últimament de hem de preparar el sistema sanitari per una pròxima pandèmia. Diu, d'acord, però pensem que la pandèmia és una part molt petita de tots els problemes de salut que tenim. És a dir, que ara no ens en anem cap a l'altre costat. La pandèmia el que està sacrificant ja molt actualment és la salut de molts ciutadans que no tenen la pandèmia, sinó que tenen altres malalties. I la segona consideració, potser en aquest sentit soc una mica crític, a mi em fa molta por aquesta tendència del totum revolutum, en el qual tot es deu al problema de l'ecologia del planeta. És a dir, de pandèmies n'hi ha hagut tota la història de la humanitat, quan el planeta està en condicions ecològiques molt diferents, i si bé el tema de l'ecologia del planeta és molt important, crec que fem un flac favor barrejant-ho amb el tema de la pandèmia. Jo crec que cada cosa s'ha d'adreçar de la seva manera, perquè si no al final tot és, abans, jo havia fet alguna consideració amb algú previ, abans les pandèmies eren Déu que es queixava, ara les pandèmies són la Terra que es queixa. I ni abans era això, ni ara és això. O sigui, jo crec que en aquest sentit hauríem de ser més curosos assenyalant quins són els problemes del canvi climàtic, quins són els problemes de l'ecologia i, per altra banda, quins són els problemes de la pandèmia i no intentar barrejar-ho tot. Al meu punt de vista. Encara tenim una miqueta de temps per fer més aportacions al debat. Si em permeteu, jo voldria simplement dir que respecte de les primeres intervencions de la doctora Estrach i el doctor Vilardell, que he trobat que es complementaven molt bé entre si, diguem-ne, fan pensar que els ciutadans en general no teníem una consciència prou, diguem-ne, madura dels problemes del nostre sistema sanitari. És a dir, ens queixàvem de les cues, del temps que es trigava a les atencions, etc. Però aquesta epidèmia ens ha fet adonar que el problema és molt més gran. Jo crec que ells mateixos parlaven de les febleses, del sistema. Bé, jo el que també voldria valorar molt és que, està clar, ens hem trobat davant d'un desafiament. El sistema s'ha trobat davant d'un desafiament que, diguem-ne, en cert sentit inèdit, d'unes dimensions extraordinàries. Un desafiament que, raons ecològiques o no, això no ho sé, però gairebé hi ha un consens general a pensar que això es repetirà. Segurament els científics sabien molt que s'acostava un problema de les dimensions d'aquest, però, diguem-ne, els ciutadans en general no en teníem consciència. I possiblement també és una cosa a valorar positivament, la presa de consciència d'un fenomen que previsiblement, per raons ecològiques o no, que jo diria que sí, anirà en creixement. Res més. Ara devem tenir 2 o 3 minuts per alguna altra intervenció, si es vol fer. I si no, fem un descans perquè ara tenim una altra sessió. Bé, jo crec que ha estat molt interessant, que és una aportació que valdria la pena que s'acabés publicant. virtualment o com sigui, però que vull dir que això, donar-ho a conèixer, i el que està clar, em sembla que hem vist que estem ja patint un canvi social i que veurem molts canvis en els propers anys, tal com ja d'alguna manera es veia amb la qüestió, diguem-ne, dels canvis que hi va haver en la història quan hi ha hagut epidèmies d'aquestes grans. Bé, si no hi ha res més, doncs us agraeixo moltíssim a tots els panelistes la vostra aportació i continuem amb aquestes sessions que jo crec que per ara, diguem-ne, són molt satisfactòries, gratificants, diguem-ne, per tots els que hi intervenim.